Bon dia, coneixiteraris. Avui no us vinc a parlar de cap llibre en concret ni cuinarem cap llibre, sinó que us vinc a parlar de la Booktubeathon que ha organitzat la booktuber Ariel Bisset. Què és una Booktubeathon? Doncs jo tampoc ho sabia fins que vaig entrar a un post de la Misha, una booktuber. És allà on t'ho explica i a la descripció us ho deixaré a baix. Jo mateix us faré un petit resum de què és. Primer de tot, aquesta Booktubeathon es farà a partir del 30 de juliol fins al 5 d'agost, dura una setmana. La Booktubeathon és com un repte que durant una setmana t'has de llegir els màxims llibres possibles. Gent d'arreu del món també participa a la Booktubeathon i té unes diferents proves per anar superant a mesura que llegeixes. Però tant els booktubers com els bookstagramers també tenen uns reptes que poden gravar i penjar-los a les xarxes socials, així YouTube, Instagram, etc. I també pots guanyar algun premi perquè s'organitzen concursos i debats a Twitter, Instagram, però a més també tens l'orgull de completar una Booktubeathon correctament. Bé, doncs jo ara començaré a fer la meva llista i aniré dient cada requisit que té per anar agafant el llibre que t'has de llegir durant aquesta setmana. 7 o així estaria bé. Ara, vaig llegir els requisits i a mesura que vaig llegint vaig dient el llibre que jo he escollit. Decideix la teva primera lectura llançant una moneda, ja sigui, cara o creu. Doncs ho vaig fer entre aquests dos, El bosque encantador d'Edith Blyton i Les vacances d'en Felip Marlot de Joaquim Carbó, i em va sortir aquest, el de les vacances de Felip Marlot. O sigui que aquest el vaig deixar. Doncs ja tinc el primer llibre que m'hauré de llegir durant aquesta setmana. Segon, llegeix un llibre sobre quelcom t'agrada fer. Doncs m'agrada investigar diaris i m'agrada així remenar i saber moltes coses d'altres persones, la seva vida, que si els ha passat alguna cosa important, doncs saber-la. M'agraden les aventures també i crec que el diari d'Anna Frank serà un bon llibre per llegir-me'l. A més, ja me l'estava començant a llegir, per tant, crec que si m'enganxa me'l llegiré. Per tant, ja tinc 2 llibres de 2 requisits. Tercer, llegeix i mira un llibre adaptat a la gran pantalla o al revés. Wonder. Wonder han fet la pel·li, per tant, me'l llegiré i després miraré la pel·li. És de R.J. Palacio. És gruixudet, De moment porto ja 2 gruixudets, no sé com anirà aquesta setmana. Quart, llegeix un llibre amb alguna cosa verda a la portada. Vaig escollir Geronimo Stilton i ja que els altres 2 són gruixuts, doncs aquest ho compensa amb un primer tic, el punt. I quasi res, té verd, mira, l'arbre, la jaqueta, els regals, les fulles, és verd, tot verd. Es diu És Nadal Stilton. Home, és curtet i Stilton és guai, a mi m'agrada, per tant. Cinquè, llegeix un llibre portant el mateix barret tota l'estona. Tinc un problema perquè jo no tinc barrets a casa, però vaig trobar una gorra i crec que serà el mateix. Em queden fatal les gorres. Moriré de calor amb la gorra, però com que és un llibre primet, és en Pere Joan i l'Invisible completament enamorats. Com que és primet, no hauré de suportar tant de temps la gorra, però bueno. Sisè, llegeix un llibre amb el llom molt maco. Llom maco, i a més de la portada, que també és molt maco, és La banda dels terrats de Catherine Rundell. Me l'estic llegint, ja vaig per més de la meitat, per tant crec que la Booktubeathon m'acabarà ajudant per poder-me'l acabar, tot i que m'estava enganxant i és molt guai, la veritat. La banda dels terrats, mentre llegeixes primer potser les 100 primeres pàgines, no té tant a veure, però després ja trobes el què del títol. I per últim, 7, llegeix 7 llibres, doncs. L'assassinat del professor de matemàtiques de Jordi Sierra i Fabra serà el 7è llibre. I també és bastant primet, i a més, com que és de Barcanova, que m'agrada molt Barcanova, les lletres, doncs, són molt guais. Té bona lletra per llegir-se'l ràpid, potser en un dia o 2. Pim-pam, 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 pim-pam. Feu una repassada, us ensenyo els llibres, és el primer cop que ho faig. Menys el de Geronimo Stilton i Pere Joan, és bastant gruixudet, sobretot
Wonder i el diari d'Anna Frank. Però, com que ja m'he començat el diari d'Anna Frank i m'enganxa, doncs, crec que serà més fàcil. M'agrada veure els llibres així apilats. Doncs deixaràs la teva primera lectura llançant moneda, cara o creu, llegeix sobre quelcom t'agrada fer, llibre que s'hagi fet pel·li, llibre en portada amb coses verdes, amb gorra, llom maco i que faci el setè. No poseu als comentaris si participareu a la Booktubeathon, espero que sí, si us plau participeu. A més, és molt divertit, com que també pots tenir reptes per fer i penjar i tal, doncs és divertit. També gravaré vídeos mentre estigui llegint els llibres i mentre miri la pel·li de Wonder. Faré spoiler, no és broma. Gravaré els vídeos del challenge, evidentment, i els penjaré. Pot ser que els vídeos a partir d'aquí durin molt, m'agrada parlar. Però en resum, potser són llargs, perquè com que és la Booktubeathon és una cosa llarga, de parlar molt. Us faré un petit resum de què m'ha semblat cada llibre. I clar, puc trigar anys. Ho deixem aquí per avui, espero que us hagi agradat. Participeu, sisplau, participeu, feu per mi com a mínim. Feu-li